companys i companyes, ja tornem a ser aquí, a TV3. Explicarem un acudit. Vinga, i això diu que anava la iaia Remedios pel carrer i es troba en Pere de Cal Roca fregida. I li diu la iaia Remedios, amb en Pere de Cal Roca fregida, li diu: ai, Pere, saps que el meu gendre li ha comprat un catxarro a la meva filla que es posa de 0 a 100 en 2 segons. Oh, carai, doncs, li deu haver costat molt de caler, això, molt de caler. Sí que li deu haver costat cèntims, sí. I doncs què li ha comprat? Algun Ferrari? Algun Mercedes? No, diu que li ha comprat una bàscula de 0 a 100. Batu a l'olla, a reveure.